Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Als càmpings de la comarca de la Safor, ocupació alta però menys durada. El Partit Popular de Gandia denuncia falta de gestió en l'Urbanet. Oliva preparada per a rebre la Volta Ciclista a Espanya. Fangoria actuarà a la Fira de Gandia. El club de futbol Gandia continua en una paràlisi absoluta. El Partit Popular de Gandia denuncia falta de gestió en l'Urbanet. En roda de premsa han denunciat la situació en la que es troba el servei públic de transport en la ciutat. Asseguren els populars que es troba en un estat d'absolut abandó. També denuncien els populars que els problemes s'arrosseguen en part per la caduca licitació que existeix al servei d'Urbanet en Gandia. Posteriorment ha arribat la resposta des del govern municipal. El regidor de Trànsit i Mobilitat, Vicent Mascarell, explica que són conscients que cal millorar el servei i explica també que s'està treballant per a que abans d'acabar l'any es puga plantejar una nova connexió del transport públic i donar resposta a les noves necessitats. En estiu, una de les xifres més comunes és la d'ocupació. En el cas dels càmpings, senyalen que les dades són altes, però les estàncies estan sent més curtes. L'economia dels turistes ha disminuït. Els preus han pujat molt més que els salaris. Segons qualifica la gerent del càmping L'Aventura de Daimús, Anna Borbolla, aquest estiu és estrany, perquè ara la gent es queda menys dies a la seva parcel·la, caravana o bungaló. Això sí, es mantenen encara els clients que es van aconseguir des que va finalitzar el confinament i es va poder viatjar. Els càmpings tenen unes peculiaritats que es diferencien de la resta d'allotjaments. La llibertat i l'aire lliure són protagonistes. Per això, algunes persones es passen diversos mesos instal·lats en la mateixa parcel·la. Ens agrada viure així perquè és com si realment estigués vivint en un poblet, com antigament, que sopes en el carrer, fas la vida en el carrer i tens els amics de tota la vida, sí. Aporta relació social, perquè no n'hi ha parets per mig, i entonces estàs en els veïns, i al final els veïns sempre acaben sent amics. I el que aporta és això, social, mantindre relacions socials, i bueno, molta risa, i molt de cachondeo, i tot això. La socialització és comuna en els càmpings. Les persones creen amistats que duren tota la vida, sobretot en el cas dels xiquets i les xiquetes. En els mesos més freds, els campistes solen ser europeus i persones jubilades, però durant l'estiu predomina el públic familiar i de procedència nacional. Des de la capital, moltes famílies viatgen cada any per gaudir de les seues vacances rodejades de la natura. Nos gusta mucho lo de estar todo el día en la calle, como nosotros en Madrid no tenemos esa opción, estamos siempre o trabajando o estudiando, pues aquí es una forma de vivir la naturaleza y eso, y está muy cerquita del mar también. Pues compramos el desayuno, lo que tengamos que comer y demás, y nada, luego o vamos a la playa, normalmente nosotros vamos a la playa por la mañana, venimos a comer, comemos ahí una buena sombrita de lujo con estos calores. Y nada, luego por la tarde pues depende, o vamos a la piscina aquí del camping o ya planteamos. Ayer, por ejemplo, fuimos a ver las cuevas del Dragut en Cullera, que estaba muy chulo, le gustaron mucho a los niños. Siga més curta o més llarga l'estada, ells i les campistes tenen clares quines són les raons per les quals trien este tipus d'allotjament. Llibertat, una rutina tranquil·la i també preus més econòmics. Al cap i a la fi, els campings ofereixen un entorn que permet desconnectar de la rutina. Muy tranquilo, como quieras tú que sea, no tienes ningún problema. Y es, la verdad es que tienes toda la libertad del mundo y con chiquillos pequeños pues más. Es mucho más barato y aparte te permite eso, el poder hacer como una vida más al aire libre, ¿no? Durante todo el día.
y el hecho de ir a la piscina, de tener todo, vamos, de que vienes aquí y te olvidas con un pantalón y una camiseta y un bikini y te olvidas de todo lo demás. Ayer, por ejemplo, no cogí el teléfono para nada, o sea, como que las horas no pasan. Pasan, pero no te das cuenta. La actuació de Fangoria serà el plat fort en els concerts de la segona jornada de la fira. Així ho ha anunciat en roda de premsa la regidora de Cultura i Festes de l'Ajuntament de Gandia, Balbina Cendra. En aquesta ocasió el que anem a presentar és un clàssic de la música popular nacional contemporània, com és Fangoria, Alaska i Nacho Canut, amb més de 30 anys d'experiència fent hits i fent himnes conforme han fet, pense que van a donar-nos un concert que sempre quedarà en la nostra memòria. Cançons com A quien le importa o Mil campanas, sentirem tot tipus d'himnes que estem tots posats i que tots podrem anar corejant, però sobretot també Espectacular, que és un gran hit, és dels més actuals, però és el que més bé podria definir la nit que anem a passar a Fangoria. Junta Fangoria actuaran també Nancy's Rubia i el DJ Don Fluor. Recordem que per al dia anterior ja havien sigut anunciats Ana Mena, De Paul i Pablo Mas. Les entrades per a les dues jornades estan ja a la venda. Les entrades estan ja a la venda des d'avui a les 12 del migdia a la web de crashmusic.es, encara que tota la informació estarà també en la web de l'Ajuntament, i es podran adquirir des de, bueno, a partir de 20 euros. I no comentarem en la presentació anterior, però sí podem dir avui també que l'accés als sets dels DJs, tant del divendres com del dissabte, al set de Pablo Mas i també de Don Fluor, serà lliure des de que terminen els concerts fins que ells acaben amb els seus sets. El tècnic del Departament de Cultura, Juanjo Payá, també s'ha referit a l'altra música que estarà present en el programa de la fira. Demà comença la Volta Ciclista a Espanya i Oliva acollirà el punt final de la setena etapa. A les 10:57 hores, els ciclistes eixiran des d'Utiel per realitzar un recorregut de 201 quilòmetres que travessarà diverses localitats valencianes com Xera, Xest o Cullera. La meta s'instal·larà a la Safor. A partir de les 16:30 hores, s'espera que els primers ciclistes arriben a Oliva. Des de fa setmanes ja s'han posat en marxa tots els preparatius per acollir l'esdeveniment més destacat del ciclisme espanyol. Departament d'Obres i Serveis, Àrea d'Esports, Policia Local i Guàrdia Civil. Des de l'Ajuntament d'Oliva s'ha desplegat un gran dispositiu per acollir el final de la setena etapa de la Volta. Un esdeveniment que, tal com explica l'alcaldessa Yolanda Pastor, converteix a Oliva en el centre ciclista a nivell mundial. És un binomi per a promocionar la nostra ciutat, perquè és un dels esdeveniments més importants, no?, a nivell mundial. Per tant, jo crec que Oliva quedarà en l'epicentre aquest dia a nivell mundial. Per tant, és una gran satisfacció, però he de reconèixer que és un gran esforç per a la nostra ciutat. Des d'ací també, doncs, bueno, doncs cal fer menció especial a tots els departaments que estan implicats, perquè sigui una realitat, perquè, bueno, hem de preparar moltes coses. Portem apenes dos mesos iniciant aquesta legislatura, no hi ha barres preparat i per a nosaltres ha sigut un sobreesforç i per això agrair als departaments. Carrers tallats, desviació del trànsit, Oliva ha hagut d'adaptar el terreny a les bicicletes. De fet, en la Ronda Sud s'ha millorat el paviment. Seguint les directrius de l'organització, el consistori ha eliminat una xicoteta rotonda en la zona i ha asfaltat els últims 400 metres de la recta a meta. A més, ha adaptat el centre polivalent per acollir la zona de premsa i els jutges de la prova. Estem treballant en el polivalent, que va a la zona de premsa i els jutges, i el tenim quasi enllestit. I res, també la línia de meta estarà en la Ronda Sud abans de la segona rotonda, bueno, ara serà la primera, perquè una exigència de la Volta Ciclista era que reasfaltàrem i llevàrem la rotonda xicoteta que n'hi havia a meitat de Ronda Sud. Més enllà de la logística i el dispositiu de seguretat, que Oliva es convertisca en el final de la setena etapa també provoca un impacte en el turisme. Moltes persones viatjaran fins al municipi per a poder veure en primera línia quins són els primers que travessen la meta. L'esport serà protagonista a Oliva divendres que ve,
però la volta també permetrà promocionar Oliva com una destinació turística. Diverses persones arribaran a la localitat i aprofitaran per a quedar-se el cap de setmana. En definitiva, aquest esdeveniment també comporta economia en el municipi. Tot el que comporta manejar a persones i manejar aquesta classe, aquest volum de gent, és molt important perquè la gent vindrà a menjar, veure restaurants i conèixer la nostra ciutat. Jo crec que al final la projecció és projectar la nostra ciutat i que tot el món s'enga a Oliva. I entonces així jo crec que és molt important això, no? La projecció turística i esportiva que vagin de la mà. És un binomi que conjuga pues bueno, èxit i molta mobilitat de persones i tot això al final comporta economia a la nostra ciutat. Segons l'experiència de les passades edicions, l'afluència sol ser bastant elevada. De fet, els hotels ja tenen penjat el cartell de complet. Des del propi consistori, encara no imaginen la gran quantitat de gent que acollirà la ciutat el pròxim cap de setmana. Quan vam anar a València, a la subdelegació del govern, ens vam sorprendre perquè va dir que això arriba, aquest esdeveniment arriba a 80 milions de persones. Inclús li vam preguntar per quina afluència tenia la zona de meta i tal, i vam dir que anem a sorprendre-nos. Jo personalment he preguntat als hostelers de la ciutat, sobretot de la ciutat, i m'han dit que aquest cap de setmana ho tenen 100% ja. Entonces, anem a sorprendre-nos de a quanta gent arriba a aquest esdeveniment. This is Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. Paràlisi completa i total del Club de Futbol Gandia. Una setmana ha passat ja des de que tinguera lloc la roda de premsa on Libero Park, junt amb Amen Borjas, presentaven els nous inversors del conjunt blanc i blau que venen, en principi, a salvar el club. Per una banda, José Manuel Traver, CEO de Get Energy, i Eduardo Bea, col·laborador del Fondo Índico, qui posarà, en principi, els diners a través de l'empresa d'energies renovables i biodiesel en l'entitat gandiana. Doncs una setmana després d'eixa roda de premsa, continuem exactament igual, ja no que eixe dia, sinó igual que el 17 de juliol, on es va filtrar que hi havia un inversor que salvava el Club de Futbol Gandia. La única diferència és que a dia d'avui ens han presentat a dos persones i empreses que en principi entren al club. Però llevat d'això, el club continua igual, sense pagar a AFE el deute de l'any passat, sense començar la pretemporada a dues setmanes de l'inici de la temporada. Seguim sense saber de forma oficial que l'entrenador és Sergio Campos o que hi ha jugadors aparaulats. Seguim sense campanya de socis i abonats. Seguim sense trobar ni una mostra d'estima de cara als aficionats del Club de Futbol Gandia. Esperem que aquesta situació acabi pronta i tinguem notícies del club des de que han pagat i també que puguem veure el Guillermo Lagüe ple d'un entrenament. This is Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.